Abans de començar, posaré un CD. Està? Tot? Gràcies. De què? En té molts? Sí. Això és el que? Ja vas. Sí, han perdut la arracada. Què fem ara? Avisarem en Doraemon? Sí, vale. Què us passa? Hem perdut la seva arracada. Ah, Què, ho veu? No. Una ajudeta. Crec que tinc la solució. La campaneta màgica. Ens ajudarà a trobar l'arracada. però no m'has pogut. Vinga. Ai, aquí. La tenen aquells ratolins. Oh, no, ratolins no. Tranquil·la, ei. Que són en Mickey i en Minnie. I la Mini. Què esteu fent? Mira que hem trobat. Una pagueta. Sí. Arracada. Una pedreta. Agafa-la, agafa-la. M'atreveixo? A fiu? Sempre sobrada. Que estudiós! Por el camino, yo me lo peso. També podia trobar. Ay, volando vengo, volando voy. Molt bé, ja. No, és el primer acte. El primer acte, doncs ja se m'ha acabat la pila. Home, Això és com m'he robat. Primer acte, segon acte, segon acte. Uns anys després, No, uns. No 11. Tu què he dit 11, jo? Ah,